La segona fase de remodelació de l'Hospital de Bellvitge podria estar acabada a finals de 2010. Es tracta d'un nou edifici de prop de 45.000 metres quadrats que permetrà redistribuir els serveis que ofereix el centre. La unificació dels 31 quiròfans que es faran, 31 quiròfans que seran perfectament equipats amb les últimes o les darreres tecnologies, i després una altra fita que és importantíssim, que és la construcció en planta de les 81 llits de crítics que ara estan repartits en 3 plantes. Aquests canvis, juntament amb una modernització tecnològica, permetrà millorar la capacitat assistencial, l'eficiència i la comoditat de les instal·lacions. El servei d'urgències en serà un dels beneficiats. Amb el nou edifici tècnic, amb les noves estructures, amb la nova tecnificació, tindrem una menor temps d'espera en urgències. Això segur. Les obres d'aquesta segona fase tenen un pressupost de 125 milions d'euros. Ara s'estudia ja la tercera i darrera part del projecte de reforma. La rehabilitació del que són les torres, les grans torres característiques del nostre hospital, baixant al centre de gravetat des de la planta 21, que té 20 plantes, fins a la 13. De tal manera que l'hospitalització estigui de la 13 fins a la planta 0. Tot plegat ha de permetre millorar l'assistència que ofereix l'Hospital de Bellvitge, que actualment atén cada any 32.000 ingressos i 125.000 urgències.